Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia. Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquest, ja sabeu, és un programa que bàsicament tracta qüestions d'actualitat, sobretot relacionats amb el món de la política, l'economia o la societat tarragonina, però aquesta setmana també volem parlar de la ràdio com a mitjà de comunicació. Volem celebrar el Dia Mundial de la Ràdio, datat en el 13 de febrer, i ho volem fer al llarg d'aquests tres propers dies amb sis professionals del mitjà que treballen a Tarragona o que han nascut professionalment aquí a la nostra ciutat. Avui, dimecres, els primers convidats en directe al programa són dos periodistes que treballen en l'àmbit de la informació i de l'actualitat, dos periodistes de referència, la Colla Ballester, delegada de Catalunya Ràdio i del conjunt de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals aquí a Tarragona, que ens acompanya als estudis. Colla, molt bon dia. Hola, Ricard, bon dia. I també ens acompanya via telemàtica l'Esteve Giral, que és el corresponsal de RAC1 a les comarques del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Esteve, també, molt bon dia. Dues persones, ara mirarem de recuperar el so perquè no l'acabem de sentir la salutació a l'Esteve Giral, però ara recuperarem el so amb l'Esteve Giral. Dues persones, com dèiem, vinculades a la informació i a l'actualitat. Així d'entrada us pregunto, més enllà de que us agradi celebrar o no el Dia Mundial de la Ràdio, que per cert és una data relativament recent, com veieu l'estat actual de la ràdio? Perquè els dos teniu una llarga trajectòria. Com veus la ràdio, Colla, avui, en dia? Abans, deixa'm dir una cosa, que ara quan presentaves, que hi ha l'Esteve, tu i jo, que som, jo diria que tres malalts de ràdio, gent que ho vivim amb una gran passió, m'encanta escoltar-te, i quan estàs aquí et xoca molt, perquè normalment jo seria tu, i ara quan ja hi ha hagut el blanc de l'Esteve, jo ja anava a entrar, m'he de retenir molt, i penso, va... L'ara vas a preguntar. Sí, no, anava a tapar el blanc, perquè la ràdio ens deforma la vida a nosaltres. Som una gent que quan hi ha un silenci, un blanc, de seguida vas entrar. I a la vida normal, a vegades entres a parlar quan no toca. Deixa'm, o sigui, ja que estem fent el directe, no, deixa'm que el saludem entre els dos a l'Esteve, a veure si ara ens escolta, i més que res, si ens pot escoltar si l'escoltem nosaltres. Esteve, bon dia. Bon dia, sí, us escolto perfectament. Disculpeu que ha estat una errada meva. Allò que deia José María García, llevamos 500 años haciendo radio i m'he deixat el micro tancat. Molt bé, Esteve. L'Esteve i la Colla, que per cert no sé si han coincidit gaire en programes així de ràdio. No, per antena no. L'Esteve fem equip al Col·legi de Periodistes, que estem a la Junta del Col·legi, però per antena no. Ens sentim en emissores diferents, però jo diria que no, Esteve. No, jo diria que no havíem coincidit mai en directe, vaja, pràcticament segur que no, potser en alguna tertúlia, en alguna taula rodona sí que havíem coincidit, però així en directe, vaja, un autèntic plaer, ara que deies això de referents, un plaer estar amb vosaltres, que a banda de periodistes som amics, ho podem dir així clarament, i jo crec que és un plaer parlar de ràdio amb vosaltres. Sou molta competència entre les dues emissores, Esteve, tenint en compte que Catalunya Ràdio i RAC1 sou les dues emissores de més audiència del país. Sí, sempre hi ha un punt de competència, no? Quan estàs en el món dels mitjans de comunicació. Jo la competència sempre l'he entès d'una manera positiva i ben entesa, no? Jo crec que la competència en qualsevol sector i en qualsevol ofici ens ajuda a créixer. I en aquest cas és ben bé així. Jo, parlant moltes vegades amb companys i companyes periodistes, crec que aquesta competència ben entesa ens fa tot ser una miqueta millors, intentar anar una miqueta més en profunditat als temes, explicar millor el que passa, intentar saber el per què de les coses que passen. Per tant, competència sí, però en aquest cas jo crec que positiva i ben entesa. Deixeu-me apuntar una anècdota, perquè ara mentre parlava l'Esteve, i així veuran molt bé els oients i en fi, la gent que vegi també el programa, com es fa la ràdio avui, l'Esteve des de casa, ara hem vist passar el seu fill per darrere, no sé si anava potser a l'escola, però en qualsevol cas així es treballa, no? Combinant la feina i la vida quotidiana. Colla, parlàvem d'això de la competència, n'hi ha molta o no entre Catalunya i RAC1? N'hi ha, és el que deia l'Esteve, però fixa't que els tres, el Ricard, l'Esteve i jo estem en aquesta entrevista amb un somriure. És a dir, tenim una competència que jo crec que és sana, som amics, es treballa molt conjuntament perquè encara que l'antena i les empreses siguin diferents, nosaltres sempre ens trobem a tot arreu i ens ajudem. És veritat que hi ha el punt de competència perquè jo crec que és sana i ha de ser perquè al final tu has de mirar per la teva emissora, però nosaltres ens ajudem entre nosaltres i al final també fem un equip. Tu tens un equip amb la teva emissora i després tens un equip de treball amb la gent que treballa i fa el mateix que tu, que són els periodistes del Camp de Tarragona, que te'ls trobaràs el dia que hi ha l'explosió de Coxe, te'ls trobaràs en una roda de premsa i que entre nosaltres ens fem assistències. Per tant, benvinguda aquesta competència que és sana i ha de ser i a mi m'agrada, crec que ens beneficia a tots perquè som professionals i tots volem fer el millor
millor per nosaltres, per la nostra empresa i pels oients, però en acabat també sí que fem equip entre tots, perquè realment ho som, un equip, no? Parlem, sí, bona relació. Parlem, doncs, de l'estat de la ràdio. Com veieu? Perquè els dos, clar, si llegeixo ara el currículum de l'Esteve i de la Colla, però de la Colla recordem que, més de delegada de Catalunya Ràdio i de la Corporació Tarragona, ha estat coordinadora del Matí de Catalunya Ràdio, coordinadora de Catalunya Informació, i a més ha treballat en l'àmbit dels esports. Durant 13 anys ha fet periodisme esportiu i ha format part de l'equip de retransmissions del futbol, del Barça, del Joaquim Maria Puyol. I en el cas de l'Esteve, porta des del 2003, també aquí sent corresponsal de RAC1 i de La Vanguardia a les comarques de Tarragona. També ha fet incursions en el món dels esports. Després parlarem d'això, no? Com dues persones, dos periodistes de molta actualitat política, per dir-ho d'alguna manera, també han fet esports i han fet castells, els dos, tant la Colla com l'Esteve. Però abans l'Esteve també havia treballat breument a Ràdio Reus i a Catalunya Ràdio. Colla, tu com veus la ràdio en aquests moments? Jo la veig magnífica. Recordo molt quan van sortir els mitjans digitals, que han canviat el nostre panorama, que molts experts deien la ràdio morirà, la ràdio té els dies comptats. I s'ha demostrat, fins i tot nosaltres, els professionals, pensàvem que hi havia un canvi important, però s'ha demostrat que la ràdio no mor. La ràdio és el mitjà, des del meu punt de vista, que entra més directament a la vida de la gent. Tu pots estar mirant la televisió, llegint un diari, però estàs focalitzat bastant en això. És veritat que la televisió a vegades t'acompanya, però no tant com la ràdio. La ràdio entra a la vida de totes les persones. És un mitjà molt ràpid i a la vegada màgic. Tu pots estar a casa amb la teva família, estàs fent qualsevol cosa, sempre hi ha la ràdio, em consta, perquè molta gent m'ho explica, o hi pot haver la ràdio. I nosaltres entrem a formar part de la vida de les persones. La ràdio és un mitjà que directament entra a les famílies, entra a les vides. En el moment que hi ha una notícia molt important, de seguida poses la ràdio, perquè la ràdio sempre és allà. Per tant, jo crec que està en un moment sensacional, sensacional, i que hi ha ràdio per molt de temps, perquè és un mitjà molt particular. I personalment, des del meu punt de vista, és el mitjà que més m'agrada per totes aquestes coses. Esteve, i tu com el veus, el mitjà? Coincideixo en gran part amb el que diu la Colla. Afegiria en aquesta línia que jo crec que la ràdio s'ha afavorit del moment. És a dir, estem en un moment en què la realitat i l'actualitat vola. Ja ho feia abans de la pandèmia, però amb la pandèmia, amb el coronavirus, encara més, no? Hi ha informacions i a vegades actualitat que al matí ho és, però al migdia ja no ho és, o a la tarda ja no ho és. Per tant, la velocitat amb què passen les coses ha afavorit un mitjà que té una capacitat d'adaptació brutal, ho deia la Colla, és molt fàcil connectar-te, és molt fàcil entrar en directe, a més la tecnologia encara ens ho ha posat una miqueta més fàcil. En aquest sentit li dona molta vitalitat, molta força. Jo que sóc un boig de ràdio com vosaltres i com segurament molts dels i moltes de les oients que ens escolten, sí que li demanaria a la ràdio que sigui una miqueta més agosarada, i ja ho fa en part, i cada cop apareixen noves propostes i noves idees i noves maneres de fer ràdio. Crec que estem a l'any 2021, estem en plena pandèmia, que la ràdio també ha d'apostar per fer nous continguts, noves maneres d'explicar la realitat, noves maneres d'endinsar-se amb allò que passa. I jo sóc una miqueta crític amb aquest excés de tertúlia o tertúlia permanent que apareix, no només a la ràdio, sinó a tots els mitjans de comunicació. Crec que la tertúlia està bé perquè connecta de manera molt, molt fàcil amb els oients, perquè tothom fa tertúlies a la seva vida, no? Tots ens trobem amb amics i comentem allò que passa, però crec que hi ha altres gèneres, com per exemple l'entrevista o el reportatge en profunditat, que també haurien de tenir més espai en la ràdio i que li hem d'anar donant cabuda. Això amb nous formats. Ahir me n'anava a dormir molt tard, perquè sóc a vegades d'anar a dormir tard. Ah, pensava que deies pel debat. Com? Pensava que deies que havies anat a dormir tard pel debat, pensava que diries. Sí, també pel debat. Clar, vaig seguir el debat i després em vaig acabar enganxant a la ràdio, com sempre. I vaig acabar fent zapping o dialing, digue-li com vulguis, i vaig acabar escoltant la cadena SER, la Mara Torres, amb El Faro, no? I ells ahir donaven toms sobre la paraula tirar. En castellà, tirar té 36 accepcions diferents. I em vaig anar a dormir amb aquesta idea al cap, no? Com a partir d'una paraula, a través de la ràdio, del llenguatge, pots anar deslligant i construint un llenguatge i fent una proposta una miqueta diferent. Venia del debat de les eleccions, que tots sabem el que és un debat. A mi em va agradar, em va entretenir, em va interessar. Avui veia les dades d'audiència, molt, molt potents, 23% d'audiència. Per tant, tots aquells que diuen la política no interessa a ningú, també ho posem una miqueta en quarantena. Lligat amb això, no? Jo crec que es poden seguir fent coses com hem fet sempre, però m'agradaria que la ràdio fos una miqueta més agosarada i apostés per nous continguts i nous formats.
Trobes, colla, que sí que falta un pèl d'innovació? Sí, més especialistes. Penso que ens deixem d'explicar moltes coses als mitjans de comunicació perquè la realitat del dia a dia no et deixa, no et permet, tens sempre l'emergència, has d'anar a cobrir la notícia i hauríem de canviar, hauríem de desfocalitzar una mica i tendir a explicar més profunditat les coses i a focalitzar en temes que ara no ens permetem, tots plegats, o sigui, tots portem una mica la mateixa dinàmica, tots els mitjans van a la una, ràdio, televisió, diaris, i tots els periodistes ara tenim la mateixa forma de funcionar i crec que ens hem d'especialitzar molt més i tenir programes molt més especialitzats, però molt més profundament. Però això és una cosa social que hem de canviar, els mitjans amb la societat canviar profundament. M'ha passat un flash quan l'Esteve parlava de com hem canviat. És que hem canviat molt. Jo recordo al principi, quan vaig començar a treballar, que feia futbol i anava al camp del Roda de Barà, que hi havia el Luis del Olmo, estaves mirant el partit, és que per tenir perspectiva d'on som, sortosament ha canviat molt, estaves mirant el partit i havies d'anar a entrar al programa a explicar com anaven. Sorties del camp de futbol i t'anaves a una cabina de ràdio a donar el resultat, a trucar per entrar en directe. Si a la cabina de ràdio hi havia cua, que hi havia un noi que festejava o alguna altra història, tu havies de fer la cua. Nerviosa o no, havies de fer la cua perquè no hi havia telèfons mòbils, no hi havia telèfon al camp que poguessis utilitzar. Agafes les monedes, tiraves les monedes dintre la cabina, trucaves al control central, entraves en directe a la ràdio, donaves el resultat, que podia ser 1-0, penjaves i tornaves al camp. Quan arribaves al camp, igual anaven 3 o 4. Sí, quin desfase hi havia llavors de la informació com era i quina actualització tan brutal tenim ara. Què passa? Que ara la notícia tothom veu si hi ha problemes a una manifestació o com va un partit de futbol. Pràcticament tothom en línia des de casa està veient què passa en un partit de futbol. Per això dic que hem de tendir a l'especialització. Ara la notícia ja no és el resultat que llavors sí era important. Llavors el que la gent no sabia era com anava el partit, si havia gol, si havien expulsat algú. Ara això tothom ho sap. Què no sap la gent ara? Per què un equip de futbol està perdent i per què l'altre està guanyant? Quina és l'errada tècnica? Per això dic que hem de tendir a l'especialització, perquè en directe tothom ja sap el que està passant al carrer i què està passant als esdeveniments i nosaltres hem de portar aquest plus. El petit canvi ja s'ha fet, però l'hem de fer encara més gros i parlar de temes que no siguin just al moment, però sí que han de canviar la societat. Clar, segurament la immediatesa ens pot. Esteve, més enllà de la revolució tecnològica, que és evident que hem viscut en el mitjà ràdio, ara és més fàcil fer ràdio... És més fàcil informar o al revés, o és més complicat arribar i accedir a determinades fonts informatives? Per la tecnologia està clar que és més fàcil. És a dir, jo no aniré tan enrere com la colla perquè hi ha una dècada més o menys de diferència entre ella i jo, però jo vaig començar en això de la ràdio també, enganxat a telèfons i línies fixes, i això no et donava la flexibilitat que tens ara. Ara, molts dels oients... potser ho saben, si no ho recordem, amb un telèfon mòbil i amb una aplicació podem entrar en directe amb qualitat pràcticament, no d'estudi, però amb una qualitat molt, molt bona. Per tant, la tecnologia ens ha facilitat molt les coses. El que no ens ho ha facilitat tant és que el periodista, i això seria més un debat gairebé filosòfic o de fons, és que el periodista cada cop està més lluny o ens deixen moltes vegades més lluny d'allò que passa, perquè cada cop hi ha més barreres, hi ha més gabinets de comunicació... Hi ha més dificultats per accedir a la font. I jo quan veig com treballaven les generacions que ens han precedit, moltes vegades tinc enveja. Quan es fan reculls d'aquests històrics, veig periodistes, per exemple, els periodistes abans que parlàvem de futbol, que estaven sempre a peu de camp, al costat dels jugadors, al costat d'allò que passava, però també passava el mateix quan hi havia, malauradament, un atemptat terrorista o quan hi havia un accident, una gran catàstrofe. El periodista pràcticament formava part d'allò que passava. Estava enganxat sempre a la realitat. Ara, moltes vegades, malauradament, estem més lluny. Tenim una altra via per accedir a la informació, que és que tenim moltes fonts i molts canals que moltes vegades et permeten tenir tanta o més informació de la que tenies abans estant allà a peu de camp o a peu de realitat. Per tant, jo crec que d'una banda hi hem guanyat, de l'altra banda hi hem perdut i hem de seguir reivindicant i seguir intentant estar allà on passen les coses. Ho hem viscut amb la pandèmia. Ens ha sorprès a tots i ens ha agafat amb el peu canviat a tots. Jo crec que un any després, també el periodista, els periodistes, els comunicadors, som conscients que davant de la pandèmia també ens hem d'intentar apropar al màxim a la realitat i allò que passa, perquè si no serà impossible que la transmetem a la societat. I hem perdut molt i de forma intencionada se'ns aparta dels llocs.
perquè si tu només veus les coses a través d'un que te les explica, ni que te les expliquin cinc fonts diferents, tu no les has vist. Llavors, és una manipulació intencionada del que està passant. Aparten el periodista perquè així controlen el periodista, malgrat els nostres esforços perquè això no passi. Per això, com diu l'Esteve, tenim moltes fonts. Però jo recordo, ara que parlàvem del futbol, perquè m'he anat molt lluny amb això del Roda, jo havia anat a les celebracions del Barça, dels títols, i estàvem allà els periodistes. Potser no cal ser allà, però sí que has de tenir contacte amb la gent. Ara, per exemple, tu només veus de polítics o de futbol, d'esports, o del que vulguis, la gent que et serveixen. Uh-huh. Els gabinets de comunicació han agafat un gran protagonisme. Clar, a les empreses i a les institucions els hi va bé perquè així filtren tota la informació que t'arriba. I la pandèmia, colla, pot accelerar aquest procés? Horrorós. La pandèmia per nosaltres és horrible. Acostumar-te a fer rodes de premsa online que no veus què està passant al voltant, tu no pots desxifrar la realitat del moment. Només veus el que et diuen. Si tens torn de paraula, ja tens sort. I podràs fer com a molt una pregunta. No pots captar el que està passant. Quan et serveixen les imatges, per exemple, un partit polític d'un míting, les imatges aquelles te les serveix al partit i, per tant, veus el que vol el partit polític. Ells tenen el seu interès. Nosaltres tenim l'interès de defensar i explicar a la ciutadania el que passa, però ens estan limitant molt. Si tu vas a un acte polític, tens tota la imatge sencera i tu focalitzes la teva visió on vols, no on ells volen que tu focalitzis. Per tant, clar, has de trucar amb molta més gent, però mai tindràs la visió completa com quan tu ets a un lloc. És impossible. Mm-hmm. Si tu vas a un sopar d'amics, captes molt el sopar. Si els teus amics t'expliquen com ha anat el sopar, cada amic té una visió de com ha anat el sopar, segons com ell la vegi. És que no té res a veure. És molt diferent. Els efectes de la pandèmia, Esteve? Sí, és exactament això, no? Al final ens allunya i ens ha allunyat de la realitat una miqueta més. Jo crec que com tot, al final també n'hem après i també en continuarem aprenent i aprendrem que hem de trencar barreres, distàncies, intentar en la mesura del possible, sense posar-nos en risc a nosaltres, sense posar en risc a la societat i a les persones, doncs intentar-nos apropar allò que passa. Jo aquest divendres tenia l'oportunitat d'estar en un centre d'assistència primària aquí a Tarragona per fer un reportatge per un altre mitjà que coneix molt bé el Ricard i tenia la reflexió al cap quan estava allà parlant amb tot l'equip mèdic, amb tots els especialistes, amb els sanitaris, i veia l'evidència, no? Que moltes vegades la veiem quan trepitges carrer, quan surts a tocar la realitat amb les mans. Que no hi ha millor manera que explicar el que passa que ser-hi, que estar-hi al costat, que veure els pacients, que veure la cara que fan, que veure les sales d'espera, veure algunes frustracions, veure les dificultats, les angoixes, la ràbia també del personal sanitari, perquè tenen la sensació que no han pogut treballar com els hauria volgut treballar, la ràbia també i el puntet d'incomprensió davant d'una societat que, per exemple, ha celebrat el Nadal com l'ha celebrat. Això, si no vas al lloc, si no parles amb la gent, si no toques la realitat, és molt difícil que ho puguis transmetre. Lligat amb allò que dèiem abans, la colla parlava d'especialització, jo cada cop tinc més clar que si alguna funció té el periodista, són els seus ulls, el seu cap, el seu cor, la seva ànima, per transmetre allò que veu, allò que observa. No? Pot aparèixer qualsevol tecnologia, poden aparèixer totes les xarxes socials del món, però aquesta funció, aquesta capacitat de veure allò que passa i transmetre-ho, això és, jo crec, que el que ens dona realment valor. Mm-hmm. Com deia al principi del programa, els dos, curiosament, no sé si és una causalitat o no, i ara els hi plantejo, heu fet esports, o esteu fent esports, incursions en el món esportiu, incursions que han durat anys en el cas de la colla, mm-hmm. Però déu-n'hi-do també l'Esteve, perquè l'Esteve també ha seguit el Nàstic en l'ascens a primera, fa una secció a RAC1 en un programa d'esports, també heu fet Castells, fins a, just abans de la pandèmia coincidíeu a les places castelleres. Això és una casualitat? Què aporta la retransmissió en directe? Aquesta setmana, per cert, quan celebraran el Dia Mundial de la Ràdio, tindrem també un expert en retransmissions castelleres i futbolístiques com és el Carles Cortés, però vosaltres, que veniu molt de l'actualitat i de la informació pura i dura, podríem dir, coincidiu amb aquestes dues incursions castellero-esportives? És curiós, no? És curiós. Crec que l'Esteve com jo som molt inquiets, els dos. Sou cool inquiets i això, sí, apassionats de la ràdio. Sí, apassionats de la ràdio, ens agrada descobrir coses noves i crec que el fet de ser tan polièdrics és un punt molt important que et dona molta visió. Clar, l'Esteve i jo, això no és un cas atípic, que hi hagi gent que hagi fet tantes coses diferents i tants mons diferents.
i m'encanta, et dona una visió de les coses, que pots fer qualsevol cosa i, no sé, et dona una llibertat a la ràdio que està molt bé. I, a més, proves mons molt diferents, perquè ho són mons molt. El món dels castells, en què jo no havia estat mai, que ara veig el Carles aquí, és un món molt particular, molt bonic de treballar-hi, molt com abans. Els castells sí que accedeixes a les fonts, com abans passaven la resta, perquè encara és molt amateur. Fer informatius et dona una visió global de la societat, que és molt interessant i molt necessària. I els esports et donen la cintura radiofònica que et permet fer de tot. Esports improvises molt, que és una cosa que informatius no passa tant, i això et permet disfrutar àmpliament de la ràdio. I treballar, per exemple, amb el mestre Puyol, amb les retransmissions de futbol, què t'ha portat? Tot. Tot, és que per mi és un referent absolut. Per mi va haver un abans i un després. Quan ell em va proposar de ser-hi, per mi era un somni, em va semblar absolutament increïble, i amb el Quim cada dia, cada minut, en què tinc guardats els papers on ell em feia esborranys del que volia, era una lliçó increïble, i moltes vegades a mi em tornen paraules seves quan estic fent alguna cosa de lliçons que em va donar. En el teu cas, Esteve, com dèiem, això, encara fas incursions esportives, has participat en retransmissions castelleres, també has fet alguna incursió en programes magazín, com a l'Islàndia, no?, de l'Albert Tom. Això també demostra aquesta inquietud. Què t'ha portat sortir d'alguna manera del confort de la informació diària? M'ho ha portat pràcticament tot. Jo crec que la ràdio, un dels regals que ens dona és que és molt flexible, és molt diversa i sempre està enganxada a la realitat. Per tant, si tu intentes explicar allò que passa al Camp de Tarragona, doncs et surten fenòmens, òbviament, com els dels castells, no? Si alguna cosa ens fa coneguts a fora, és l'especialització i l'excel·lència en el món dels castells. Per tant, pràcticament ha anat rodat, no?, intentar conèixer aquest món. Jo no sóc d'aquestes terres, jo vaig venir a principis d'aquest segle XXI, a Tarragona, i vinc d'una zona, el Vallès Oriental, on els castells no són tradició. Per tant, vaig haver de fer una immersió. No cal dir-ho, que per una persona i mínimament inquieta o apassionada, el món dels castells són un regal, perquè ho tenen tot. Jo sempre dic que els castells són la vida, no? Perquè els castells tenen passió, tenen decepció, tenen competitivitat, tenen enveges, però tenen alegria, tenen joia, tenen èxtasi, ho tenen tot. Els castells són una mica com la vida. Per tant, ha estat un regal poder-hi entrar i seguir entrant, i ja tinc ganes de que algun dia, esperem que no sigui massa tard, doncs poder tornar a les places. I el món del futbol, doncs, afortunadament, anava a dir malauradament, perquè ara la realitat no és aquesta. Tenim un equip com el Nàstic a segona divisió B i un equip com el Reus, que també havia seguit durant tres temporades, doncs, que està pràcticament desaparegut, extingit, malauradament. El futbol també és molt com la vida. A la colla li encanta el futbol, a mi m'encanta el futbol. El futbol és passió. El futbol treu el millor i el pitjor de les persones i de les societats. I jo sempre dic també amb els companys que el món de l'esport ens dona aquest puntet de flexibilitat, de capacitat ràpida de resposta, d'adaptació a allò que passa, allò, no, al segon, pràcticament, perquè no pots esperar a cantar un gol o explicar allò que passa a la banda o a la graderia. Per tant, jo crec que han sigut grans escoles. Ara sentia la colla com parlava del mestre Puyol i se'm posava la pell de gallina, perquè per un boig com la ràdio pensava, hòstia, que com m'hagués agradat treballar al costat del Joaquim Maria Puyol. No ho he pogut fer, però puc viure experiències com la de la colla, que moltes vegades m'explica com hi treballava, què li deia, què li aportava. Deixeu-me apuntar una altra coincidència de l'Esteve i la colla en el 2020, aquest any que ha estat tan difícil, l'any de la pandèmia. La colla ha estat pregonera de la Festa Major de Sant Pere de Reus, de la seva ciutat, i l'Esteve ha rebut el Premi a l'Excel·lència dels Premis Ràdio Associació de Catalunya. No sé si us sentiu d'alguna manera ara, en aquesta època de la vostra vida, de la vostra etapa professional, són dues coses diferents, però d'alguna manera són dos reconeixements. I en un any, a més, tan difícil, no?, i tan complicat, curiosament, com el 2020. Sí. Colla. A mi em va impactar bastant que la teva ciutat et demani això. Em va arribar bastant a l'ànima i em vaig sentir molt en la pell de tots els periodistes. Jo soc la presidenta del Col·legi de Periodistes de Tarragona i penso que aquest pregó estava adreçat a tots nosaltres, perquè nosaltres també hem format part de les cobertures i de l'emergència de la pandèmia, perquè tots els periodistes hem treballat molt durament tot aquest temps. No som com altres professions, com la sanitat,
ajudat, evidentment, però nosaltres hem tingut també un paper important i hem vingut i hem anat a treballar i hem anat als llocs quan els carrers estaven deserts. Quan en fase 0 i en fase 1 no sabíem, perquè ara sabem alguna cosa més, però no sabíem què passava, nosaltres, els periodistes, érem allà explicant el que passava i per mi també ha estat un any de reivindicació de la professió periodística, d'aquest servei a la ciutadania, que és el que som, que a vegades només se'ns destaquen les coses dolentes, però nosaltres també fem servei. I per mi el pregó va ser el reconeixement a això, a la professió periodística, a l'haver el que nosaltres, tots nosaltres vam ser allà, i recordo molt el silenci de les ciutats en la fase 0 i fase 1, i era molt difícil anar a treballar. T'arribava bastant a l'ànima i al cor. Sabies que hi havia gent que estava molt pitjor, però nosaltres vam complir, nosaltres vam fer la feina i nosaltres vam informar. I per mi va ser això. I part del pregó parlava d'això, justament, no? A part de la part personal. I en el teu cas, Esteve, rebre també en aquest 2020 aquest Premi a l'Excel·lència? Bé, home, sempre és bonic que algú cregui que fas bé les coses o que els companys, companyes de professió i els que estan en aquests, els mitjans de comunicació, doncs creguin que portes alguna cosa. I lligat amb això que deia la colla, jo vaig entendre aquest reconeixement, i això ho vaig dir quan vaig tenir l'opció entre mascaretes i mesures de prevenció, d'anar a recollir aquest premi, que ara el tinc a casa i que no deixarà de ser un record, una cosa més que t'ha passat a la vida, en aquest cas bonica. El que vaig intentar reivindicar és que aquest premi és el premi a tants i tantes corresponsals escampats pel país, persones que ens acostumem, i ho sabeu perfectament tots dos, a viure pendents d'un telèfon mòbil, a viure conscients de que en qualsevol moment un dinar, un sopar, una trobada amb amics, una tarda amb el teu fill, una tarda amb la teva parella, o fins i tot un dia de Nadal o de Sant Esteve, és igual, pot sonar el telèfon i l'actualitat passa per davant de pràcticament tot. I vaig intentar allargar i fer extensible aquest reconeixement a tantes i tantes persones sense rellotge i sense pràcticament un no, no? Tot i que a vegades està clar que has de dir que no, perquè la vida també passa per davant. Però quan hi ha, per exemple, un fet com l'explosió a la Petroquímica de Tarragona, per explicar alguna cosa que tots tenim al cap i que els oients recordaran perfectament, jo recordo que aquella tarda tenia alguns plans fets, immediatament t'oblides de qualsevol pla. La prioritat passa a intentar anar al lloc dels fets, apropar-te tant com puguis a allò que ha passat i intentar-ho explicar amb la màxima precisió, encert i passió, perquè jo no entenc tampoc aquesta feina i aquest mitjà de comunicació sense la passió. Ara escoltava la colla com parlava d'aquells carrers buits, d'aquelles ciutats pràcticament que semblaven mortes de la primera gran onada del confinament total, no? I crec que aquesta és la virtut de la ràdio. Jo escoltava la colla i recordava aquells dies, recordava aquells moments, recordava aquelles sensacions, i estic segur que els oients també ho han fet. I pensava, també hauríem d'haver pogut estar a les UCIs, també hauríem d'haver pogut estar més als hospitals, perquè hauríem transmès a través dels nostres ulls i del nostre cor aquell patiment, i segurament allò també hagués ajudat a la societat. I això la societat ho ha d'entendre, amb tantes mesures de seguretat com calgui, però no pot ser que ens fos tan difícil i tan complicat accedir als hospitals quan demanaves poder entrar a un hospital o quan demanaves poder tenir accés, per exemple, a les funeràries, malauradament, o als llocs on estaven passant les coses. Els periodistes hi hem de ser, amb totes les mesures de seguretat que calgui, però hi hem de ser, perquè si no, no podem explicar allò que passa. I crec que d'aquí se'ns va apartar i que socialment aquest missatge no va arribar i que col·lectivament ens ha perjudicat. Jo segueixo molt la BBC perquè m'agrada, i des del primer moment ells ensenyaven més imatges de la UCI o de gent que estava patint. És que no cal que ho facis d'una manera groga, ho pots fer respectuosament, però si no, sembla que el virus i la pandèmia sigui una cosa que flota a l'aire i no és tangible. Llavors, si tu no pots explicar i nosaltres no podem veure com li afecta a gent o com estan els hospitals, va sortir una imatge d'un hospital de Madrid així gravada de mala manera, fes-ho bé, explica el que està passant de veritat i potser aquesta ciutadania que no entén entendrà les coses. Som madurs, hem de ser madurs, no pots tractar la societat com si fossin criatures, és impossible, no funciona. Des del meu punt de vista, totalment d'acord amb l'Esteve. Reflexions interessants, es nota que la colla és la presidenta de la demarcació de Tarragona del Col·legi de Periodistes de Catalunya i l'Esteve és vicepresident. Molt interessants les reflexions, deixeu-me acabar, en fi, potser amb una pregunta més tòpica, però dels vostres 20 i escaig o 30 i escaig anys de trajectòria professional. Digueu-me un moment especial radiofònic, Esteve, que recordis, o un parell que recordis especialment, en fi, doncs per qüestions d'impacte informatiu o per qüestions simplement personals. Què en destacaries? Mira, n'hi ha tants, i pot semblar un tòpic, però és així, eh? N'hi ha un munt.
I et venen moltes imatges al cap. Mira, per exemple, és aquesta la que m'he vingut i us la transmetré. Accident d'autobús a Freginals, a les Terres de l'Ebre, comarca del Montsià. Era la matinada d'un dia festiu. Recordo estar a 7 del matí, potser 7 quarts de 7 del matí a casa i rebre un missatge d'una bona font dient-me hi ha hagut un accident molt greu a l'autopista AP7. Segurament hi haurà molts morts. Recordo l'esgarrifança immediata, perquè són periodistes, però lògicament també són persones. Parlaven de persones joves, moltes mortes, i d'immediatament activar-te per intentar explicar allò que estava passant, lògicament baixar cap a baix, cap a les Terres de l'Ebre, i intentar explicar-ho. Recordo un moment molt intens, perquè van ser 2 o 3 dies de veure com els familiars viatjaven molts des d'Itàlia per explicar, perquè els expliquessin malauradament la tragèdia que havia passat. Anant més a prop, recordo també molt el dia del referèndum, tot el que va passar a Tarragona, els cops de porra, les càrregues policials, l'explicar-ho en directe, al mateix temps que tot el país estava visquent una jornada que sabíem que seria històrica i que així ho va ser. I no vull allargar-me massa, perquè sé que a la ràdio el temps està limitat. Explico aquest parell de moments. Un alegre per acabar, els temps del Nàstic a primera divisió. El dia que el Nàstic va jugar al Camp Nou, per exemple, amb Ronaldinho Gaúcho sobre la gespa. Aquest també me l'emporto ja per sempre. Aquell dia potser tenies el cor dividit, no? No, la veritat és que no el tenia ni en un cantó ni en l'altre. Estava tan preocupat per intentar fer bé la meva feina que quan vaig arribar a casa m'ho preguntaven. Dius, tu que ets un futbolero i que a més ets del Barça i que has seguit el Nàstic. Dic, la veritat és que no he sentit cap samarreta avui. Tenia tanta feina a intentar explicar el que passava des d'una perspectiva totalment diferent de l'habitual, de l'aficionat. Jo sóc soci del Barça i el meu lloc està al Gol Sud, doncs aquell dia estava a peu de gespa. Vaja, a peu de gespa no, ja estàvem a darrere de la gespa. Ja ens començàvem a allunyar, estàvem allò, la primera fila, la colla ho sap ben bé, estàvem a tocar de gespa, però no a peu de gespa. Colla, algun moment o un parell de moments que recordis de la teva trajectòria? Em passa molt pel cap, afegeixo els que ha dit l'Esteve, i després, com que ell xerrava, jo he pogut anar visualitzant el què, molts moments, l'explosió, l'atemptat dels Jocs Olímpics d'Atlanta. Llavors no hi havia atemptats al món, no era la situació que tenim ara. Jo vaig arribar a una de les primeres, era molt fos, hi havia molta seguretat al centre d'Atlanta, ja no m'hi estenc. Mm-hmm. Perquè estava seguint la informació dels Jocs Olímpics. Estava seguint els Jocs Olímpics. Que aquest és un aspecte que encara no havíem destacat, però sí, bueno, clar, forma part d'aquella època d'informació esportiva. Quan la selecció francesa va guanyar el Mundial, jo estava a París, seguint el Mundial de París, l'explosió de la casa de Tarragona a la Rambla, que van morir aquells nens, aquella la tinc molt clavada, una entrevista a la Neus Català, l'última, bueno, que havia estat als camps de concentració, l'explosió del Canà i l'atemptat de Cambrils. Tinc molts records molt gravats de Tarragona. Aquí a Tarragona passen moltes coses i moltes coses fortes, i mira que jo he treballat molts anys a fora, però aquí tinc el de la casa de la Rambla. Era el meu inici d'arribar a Tarragona, és un record molt fort que tinc molt gravat. Mm-hmm. Records gravats, records que formen part de les trajectòries professionals de Colla Ballester i d'Esteve Giral, que avui ens han acompanyat per començar a celebrar aquest Dia Mundial de la Ràdio des d'aquí, des de Ràdio Ciutat de Tarragona. Esteve Giral, un plaer saludar-te i haver compartit aquesta estona de ràdio amb la teva companya, amiga i també rival, entre cometes, a les zones, Colla Ballester. Esteve, moltes gràcies. Moltes gràcies, ha estat un plaer enorme i no són paraules buides, m'ho he passat molt bé i espero que els oients també s'ho hagin passat bé. Una abraçada. Perfecte, gràcies Esteve Giral, telemàticament, gràcies Colla Ballester per compartir aquesta estona des d'aquí, des dels estudis. A vosaltres, em preguntaves quina és la salut de la ràdio, vosaltres demostreu que la salut és boníssima. Enhorabona i gràcies per convidar-nos. Tenim futur des de la ràdio, totes les emissores i el mitjà com a tal. Dia Mundial de la Ràdio, el 13 de febrer, aquest matí de dimecres, l'hem començat a celebrar des d'aquí, des del Tarragona, 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.